És de calaix que una insuficiència d'ingressos genera dèficit i que anys consecutius de dèficit provoquen un increment del deute. Mica en mica hem anat reduint la taxa de creixement fins al punt que aquest any 2016 la taxa se situarà per primera vegada a nivells precrisi del 2007. Només a tall de recordatori, també pel senyor Iceta, la taxa de creixement del deute de la Generalitat. El 2007 era el 6,1, el 2008 el 32, 2009 23,2, 2010 38,8 i 2011 23,8. 2016 6%. 2015 12,1%. Per tant, també a l'hora de comparar i de voler parlar del deute, siguin rigorosos i utilitzin les dades com són. Qui va incrementar més el deute? Doncs miri, resulta que no va ser aquest govern, va ser el govern d'esquerres, que vostè abans ha tret també com un exemple d'aquell sí que es preocupava per les persones i nosaltres no ens preocupem per les persones, una cosa que no se'ns viu corregut. Gràcies per haver-nos-ho dit. Ara ens preocuparem per les persones perquè vostè ho ha dit. Per tant, senyora Arrimadas, crec que vostè avui venia amb un discurs prefabricat, en part, després ha tocat efectivament temes perquè no es veiés tant que jo havia també exposat, però me quedo més amb la seva voluntat d'arribar a acords, que per part nostra hi és, i que si vostès tenen ganes de coincidir amb coses que fan millorar aquest país, a nosaltres ens hi trobaran. El senyor Iceta li ha passat una mica el mateix, perquè ha començat parlant del referèndum i parlant que havia fet una descripció d'una imatge idíl·lica de país, no sé on t'ho ha vist. Jo no li reproduiré altra vegada els 107 minuts, però on ha estat vostè en aquests 107 minuts? Perquè he parlat d'atur, he parlat d'atur juvenil, he parlat de situacions que no són gens falagueres, he parlat de precarietat laboral, he parlat de temporalitat, he parlat també de millorar la necessitat de tenir la contractació del sector turístic, per exemple, en millors condicions de les que tenim. Tot això jo n'he parlat, jo n'he presentat. Vostè ho ha volgut escoltar i segurament té aquest recurs parlamentari de voler fer creure les coses perquè així es quedi alguna idea a la gent, però jo no li he descrit un país idíl·lic. El país idíl·lic que jo tinc s'allunya molt del que tenim ara. Si li volgués descriure un país idíl·lic, cregui'm que segurament fins i tot coincidiríem. I l'únic que lamento és que aquesta coincidència de país idíl·lic, que seria molt àmplia, vostès ens ajudin prou a arribar-hi i que es resignin a les limitacions que vostès coneixen, que té la situació que tenim avui i que amb els instruments que tenim avui és molt difícil que puguem donar esperança certa, no ingènua, no il·lusa a la gent. No li podem dir a la gent que amb les eines que tenim ara li millorarem tot això que li hem de millorar, perquè és fals. I ho sap. La independència és molt incerta, sí, esclar, no l'hem recorreguda mai en la nostra generació. És evident, si jo li digués que tenim el manual d'instruccions, perfecte. Això no m'ho sentirà dir mai. Ara, dir que amb la situació actual, pensar que algú cregui que després de gairebé 40 anys d'haver-ho intentat tot, amb la situació actual es resoldran problemes estructurals, no conjunturals, estructurals d'aquest país, això, cregui'm, és jugar amb les esperances de la gent. I això no és cert, i ho sap vostè que no és cert. Ho sap, a més, amb experiència, perquè han governat vostès i s'han relacionat amb Madrid, i últimament s'han relacionat molt amb Madrid. I saben quines són les limitacions, ja no per grans projectes, sinó per projectes molt concrets i molt a l'abast que no haurien de ser problemes i acaben sent problema. Això el porta a dir una exageració que, venint de vostès, diré que fareix una mica. Vostè ha dit literalment que jo deixo la gent enrere. Diu, vostès deixen la gent enrere. Jo, la veritat és que discrepar ho puc entendre, però deixar la gent enrere, jo crec que vostè deixa la gent enrere quan no vota els pressupostos de la Generalitat. Jo li criticaré perquè me limita, ens limita coses concretes, però dir-li a vostè o a qualsevol altre grup de l'oposició que perquè hagin pres una decisió estan deixant la gent enrere, això és una mica abusiu, és una mica exagerat. És més, és molt injust. Perquè si alguna cosa fem, des que vam prendre possessió sense solució de continuïtat, és no parar d'afrontar els problemes i d'intentar portar solucions i de portar-les. Ha parlat de les pensions i m'agrada molt que parli de les pensions, perquè sap quan estan en risc les pensions? No la independència, que encara no hi som, estan en risc amb Espanya. En aquests moments és l'estat espanyol qui posa en risc les pensions. I si alguna cosa han de témer els jubilats d'avui i sobretot els de demà és que si no canviem,
L'estat espanyol està causant una greu amenaça sobre les pensions dels nostres conciutadans i tenim el deure de defensar-los. No quedar-nos resignats, creuats de braços, pensant que com que no és competència nostra, ja ho arreglaran o ho espatlleran a Madrid. Si tenim la sort que qui ho espatlla és el govern del PP, bravo, tindrem arguments i un dia podrem governar nosaltres. I si és el Partit Socialista que ho fa, mira, ja ho explicarem, que la crisi mundial no ens permet pujar les pensions. Doncs miri, les pensions estan amenaçades ara. I no les amenaça a la independència de Catalunya, sinó que la independència és la solució. I li diré una altra cosa, perquè quedi clar. Li diré una altra cosa perquè quedi clara. No es garantiran les pensions investint el senyor Rajoy president. M'entén? Ni per activa ni per passiva, ni per disciplina de vot ni per abstenció. La principal amenaça a les pensions, ja ho sé que vostè ho comparteix, però s'haurà de veure després què votaran els seus companys quan s'imposi la disciplina del partit i resulti que el senyor Rajoy ha de ser la solució de tots els mals d'Espanya. I vostès ens ho explicaran molt bé, a més a més. Ens ho explicaran molt bé. Vostè ha dit que teníem una fixació equivocada de les prioritats. Bé, jo dic que vostè les té equivocades, les prioritats. Jo crec tenir la mateixa autoritat que vostè per dir-ho. Vostè en té molta, jo també. Doncs estem empatats. Jo crec que vostè no té ben fixades les prioritats i ja està. El que jo no faré serà reduir de manera tan grotesca el projecte polític que vostè defensa. Perquè dir que nosaltres, perquè defensem la independència, que és molt difícil, som una colla d'il·lusos, tocats per un pensament màgic, en què hi ha una vareta màgica que ho arreglarà tot, home, no ho redueixi a lo grotesc, perquè no és respectuós amb tantes persones que de manera molt serena i molt rigorosa defensen aquesta opció, tan legítima com les altres, com la seva. No és risible. És difícil, sí, ja li admeto, però és tan respectable com l'altra. I per tant aquesta idea d'associar a gent il·lusa, desconnectada de la realitat, gent que es pensa que apretarem un botó el dia que serem independents i s'hauran acabat tots els mals, no només és falsa, és terriblement injusta i vostè ho sap. I a més és impròpia. Que ho diguin altres grups, miri, se va de suar, però vostè no. I això crec que vostè ho hauria de revisar la propera vegada quan parli d'aquesta qüestió. Quan parla del deute, en fi, jo ja li he respost al tema del deute, només una dada. Sap que el 70% del pressupost de territori i sostenibilitat està destinat a pagar els deutes de l'època que vostès van governar aquesta àrea? És així. Es pot fer gaires polítiques amb aquesta llosa? Perquè espero que no em digui que el que hem de fer és no pagar-ho. El compromís en pagar-ho és íntegre, absolut. Però crec que vostè coneix la gràfica que està penjada, per altra banda, si no ho recordo malament, a la web del govern, en què es veu clarament la inversió del departament i el seu finançament. I sap quan es separen les curves? Quan vostès van governar. Saps quan es tornen a ajuntar? Quan governem nosaltres. I crec que seria interessant i honest que vostès miressin aquest gap. Perquè aquest gap, encara que ara s'aprimin les curves, no desapareix. S'arrossega i hipoteca els pressupostos, molt que els hipoteca, perquè el que provoca això és que no tinguem, per exemple, els diners que hauríem de tenir pel manteniment de carreteres, que és un tema que gairebé afecta la seguretat vial. Però és que resulta que tenim una llosa insuportable d'endeutament, del qual nosaltres ens hem de fer responsables del pagament i vostè vol que ens en fem a sobre responsables d'haver-lo contret, quan van ser vostès. Per tant, parli amb rigor, i evidentment crec que la solució no és, amb això segur que coincidim, que el govern espanyol hi hagi un altre govern del Partit Popular, perquè no només no ha canviat res, sinó que ho ha empitjorat tot. Em retreia que no fes prou esforç en millorar el model de finançament o que, no recordo l'expressió que ha fet servir, com si hagués dimitit o m'hagués fos en aquest debat. Bé, vostè està d'acord amb mi que l'1 de gener de l'any que ve farà 3 anys que hauria d'haver entrat en funcionament el nou sistema de finançament. Està d'acord amb mi, perquè jo hi he parlat amb ells, que hi ha hagut líders autonòmics socialistes que s'han decidit a liderar. Exactament en quins resultats? Em pot dir en quins resultats els líders autonòmics socialistes que han dit que calia canviar el sistema de finançament han obtingut? 0. Per tant, és culpa
que el govern de Catalunya hagi decidit no ens posarem al davant d'aquesta reivindicació, que no hi hagi sistema de finançament? Doncs no, perquè els seus barons, quan han decidit agafar la responsabilitat, diu, ara sí que ho arreglarem, doncs miri, hauran passat 3 anys i el govern del Partit Popular no haurà fet els deures que està obligat a fer. Sobre educació, deixi'm donar-li també algunes dades que crec que és important que les tinguem en compte, i en aquest sentit aprofitaré per fer també una resposta més general al grup de Catalunya Sí que es pot, que ha també tocat aquesta qüestió i que crec que val la pena que hi dediqui una certa atenció, atesa la transcendència i la prioritat que és per a aquest govern. Mirin, sobre l'informe Bofill, estem d'acord que calen més recursos en el sistema educatiu. Estem d'acord. No diem que no. Per tant, primera coincidència. Busquem la manera de tenir més recursos pel sistema educatiu, d'acord. Ara, no m'ho mesurin en termes de PIB. Catalunya no pot gastar despesa en termes de PIB com els estats independents, perquè hauríem de ser un estat independent per poder-ho fer. Perquè l'educació a Catalunya no rep finançament en funció del PIB català. Ja ens agradaria. El rep teòricament per la població, però a més, corregit a la baixa. Quina casualitat. Per tant, si volen comparar el que fem en esforços d'ensenyament en relació al PIB, ens donguin les eines per mesurar-nos en termes de PIB, que estaria un estat independent. Mentre ens financin, perquè aquesta és la realitat, en termes de la població i a la baixa, home, no ens retreguin que no destinem el percentatge del PIB a l'educació, perquè em sembla que això és, vostès ho saben, fer una mica de trampa. Però estem d'acord que cal incrementar els recursos. I, de fet, tant és així que la proposta que vam presentar al Parlament de Catalunya ja hi havia un increment significatiu a banda dels 2.000 mestres que jo he dit aquest matí, que he anunciat la seva contractació. Però anem, vostè, el senyor Albano Dante-Fachin, parlava que no ens limitem al titular. Diu, el titular diu això, és veritat, el titular parla de Laos, parla de Perú i parla d'Equador, em penso, si no recordo malament. Però anem a la lletra menuda. Què diu l'informe? Miri, diu coses diverses, interessants totes elles. Diu, malgrat el major risc de fracàs escolar vinculat a la precarització familiar i a les retallades en partides d'equitat, els resultats de primària i a l'ESO no es veuen tan afectats com podria semblar. A primària, la posada en marxa del Pla per a la reducció del fracàs escolar 2012-2018 comença a donar resultats esperançadors. Diu, per exemple, en les proves de competències de sisè de primària s'ha produït una significativa reducció dels nivells més baixos de puntuació entre el 2009 i el 2015. En llengua anglesa, les baixes puntuacions s'han reduït 19 punts. En llengua castellana, la reducció és de 14,5 punts i en matemàtiques de 10 punts. Jo no sé si a Laos tenen això, cregui'm, però resulta que, en fi, les dades que dona aquest informe ens apropen més al que són els comportaments dels països als quals ens volem semblar que no als països als quals no tenim cap relació. S'ha reduït la bretxa de puntuació entre les escoles de primària d'alta i de baixa complexitat a Catalunya. I això és una lluita en contra de la desigualtat clara, reconeguda també en aquest informe. A l'ESO s'observa una millora en els resultats al llarg dels anys de crisi i austeritat. Deu estar més relacionada amb l'efecte de retenció de continuar estudiant i d'autosuperar-se davant de l'excés d'atur que amb raons de canvi pedagògic i docent dels mateixos instituts. Una altra dada que crec que és important tenir en compte. La taxa d'escolarització als 17 anys marca el curs 2012-2013 una nova fita històrica amb un 90,6%. És a dir, que ha guanyat 13,4 punts respecte al 2007-2008. Sí, ho senten bé. 13,4% més al curs 2012 que no al curs 2007-2008. I per primer cop, diu l'informe, Catalunya té més joves de 17 anys escolaritzats no que Laos, no que Perú, no que Equador, que Dinamarca, que França, que el Regne Unit. Els sembla això una bona dada o una mala dada? Per tant, diguem-ho tot, no intentem reduir a l'absurd i al grotesc
el que és un informe que et diu moltes coses, totes interessants, totes les que van bé i les que van malament, per descomptat que sí, quan està dient i fa un esforç acadèmic, científic, de dir coses molt interessants que ens són molt útils. No ho reduïm a l'absurd, perquè no és just. Perquè la gent quan porta la mainada a l'escola cada dia sap que no està portant la mainada en una escola de Laos, amb tots els respectes. Ho sap, per moltes raons. I finalment una dada que els hi permetrà també matisar una mica aquesta, diguem-ne, imatge un punt empastifada que dediquen al sector de l'ensenyament a Catalunya. La despesa educativa real per habitant en euros corrents el 2013, saben qui estava dalt de tot? Òbviament, el País Basc. Té alguna cosa a veure que tingui un concert econòmic? Tota la té a veure. Per tant, és important o no que una comunitat autònoma recapti i gestioni els seus impostos? Absolutament determinant en allò que vostès tots diuen i diem que és tan important pel país, que és l'educació. Doncs miri, aquesta curva de dalt és el País Basc. Però sap què passa? Que Catalunya no està a l'última. Sap qui hi ha baix de tot? Madrid. I Catalunya està exactament a la mitjana espanyola. Malgrat les dificultats, malgrat les retallades, malgrat un infrafinançament que es fa sobre una població a la baixa, malgrat això, gràcies a l'esforç de molta gent, i aquí no m'apuntaré mèrits a l'administració que no li pertoquin, gràcies a l'esforç de molta gent, l'educació d'aquest país està molt per damunt de la imatge que alguns de vostès han volgut projectar amb les comparatives fàcils de titular, però no de lletra menuda. Senyor Iceta, en tot cas, després, segur que m'he deixat moltes coses, per exemple, la bretxa sobre l'origen, crec que ja ho he respost abans quan m'he referit a la senyora Arrimadas, i per tant no insistiré. Senyora Àngels Martínez, de Catalunya sí que es pot, jo li agraeixo que hagi situat un referent literari de Lewis Carroll, El país de les meravelles. Ja era hora que algú variés els referents, perquè durant molts anys en aquest Parlament hi havia un únic referent que el deia, per cert, un diputat de Ciutadans, que per cert ha tingut algun problema amb el tema fiscal. Sempre deia que això era Matrix. Se'n recorden alguns dels veterans. Això és Matrix, aquí hi ha un govern que ens vol presentar una realitat quan en realitat és una altra, i home, ja estava una mica suada, i li agraeixo moltíssim que vostè hagi tirat un clàssic de la literatura, encara que sigui per atacar-nos, perdoni, per criticar-nos, i ho ha fet amb molt de respecte, per dir que, en fi, El país de les meravelles, efectivament, hi ha l'altra banda del mirall. Miri, jo, sobre la qüestió mediambiental que vostè ha tret, com a exemple d'algunes de les coses que no fem bé, després en destacaré una altra, és veritat que la cimentera, vostè crec que parlava de la cimentera de Sant Vicenç dels Horts, si no recordo malament, no? Les cimenteres cremen residus, sí, cremen. Dues dades. Les cremen a 2.000 graus de temperatura, que vol dir contaminació zero. I les cremen amb una normativa que el govern del tripartit del qual l'Iniciativa per Catalunya era responsable va permetre fer, per donar valor energètic, que em sembla bé, que ho defenso, que està ben fet, però no posem por al cos de la gent de manera innecessària i poc documentada. No és cert que hi hagi contaminació derivada d'una crema que es fa a 2.000 graus de temperatura i que garanteix que hi hagi zero contaminació. També, vostè ha fet jo crec que ho ha fet bé, a més, parlant del vestit que portava quan va venir al Parlament a parlar de la fibromiàlgia. El conseller me diu que està tot en marxa, potser ho hem fet amb més de retard, segur que ho podíem haver fet abans. Jo, si li hagués de dir quin vestit hauria de dur per referir-me al dèficit crònic de la salut, hauria d'anar en calça curta, per ser coherent amb això, perquè ve de molt més lluny encara. Amb calça curta, sí. Però vaja, en tot cas, crec que s'ha entès el que vostè volia dir i els anys de la crisi ens han portat que infraestructures i polítiques bàsiques s'han aplicat amb més retard. És cert. No ho hem pas d'enganyar, els quiròfans de la Vall d'Hebron ens hauria agradat posar-los en marxa molt abans. Al campus del Besòs, també. Però l'important és que algú va decidir que, malgrat les dificultats, es farien. Que potser era millor passar una mica de vergonya per dir ho hem fet més tard, és veritat, i tenen raó, però ho hem fet. Que no pas dir, mira, com que no hi ha recursos, mira, no gastarem i viurem més còmodament, potser podrem mantenir aquells salaris i aquelles coses que ens provocarien conflicte social i ningú ho trobarà a faltar. Doncs no, aquest govern, en el seu moment, va prendre una decisió difícil, algunes decisions difícils, i aquesta en va ser una d'elles.
Vostè ha fet una gran pregunta, una pregunta que em recorda, si no recordo malament, la impressió que va tenir, no sé si Josep Pla o Salvador Dalí, quan van arribar a Nova York per primera vegada i van veure aquella il·luminació. Diu, i tot això qui ho paga? Bé, doncs jo li he fet la mateixa pregunta, perquè, esclar, vostès fan una seguit de propostes extraordinàries, segurament estem tot d'acord, però jo quan les he fet comptar, i dic, i això qui ho paga? Com ho paguem, això? Perquè sap què val algunes de les mesures, i segur que en les propostes de resolució tindrem alguna, diguem-ne, alegria en aquest sentit. Miri, és clar que volem tenir els nivells d'estat del benestar dels països europeus més avançats. És un compromís de país. Estem d'acord amb vostès, segur que tots estem d'acord. Però què implicaria? Només per estar a la mitjana hauríem d'incrementar el pressupost d'ensenyament en 5.000 milions d'euros addicionals, és a dir, un augment del 87%. En salut, 5.300 milions d'euros addicionals, és a dir, un 55% del pressupost. I en protecció socials, 1.100 milions d'euros addicionals, que és un 53% més del pressupost. És a dir, en global, més o menys 11.300 milions d'euros, 11.300 milions d'euros al pressupost de la Generalitat només per aquestes partides. Ho podem fer? I per què no ho fem? És clar que ho podríem fer. Ho podríem fer, perquè generem prou recursos. Aquests diners ja els tenim, els catalans. De fet, ja els generem. En generem més. 11.300 milions d'euros que ens permetrien augmentar 87% ensenyament, 55% salut, 53% protecció social. No els hem d'anar de malflar. No els hem d'anar a buscar a la banca internacional. No els hem de fer ni tan sols pujant impostos. Ja els tenim cada any. I se'n van. I no tornen. I aquesta és la raó per la qual insistem a vincular l'agenda social a l'agenda nacional. Perquè després de 40 anys de dir-nos que tot això era possible amb l'estat de les autonomies, la realitat ho desmenteix. I sempre que hem intentat fer canvis en aquest sentit, la realitat ho desmenteix. I no way en aquesta direcció. No hi ha possibilitat. Per tant, què fem? Doncs li diem als catalans i a les catalanes: parlin en català, parlin en castellà, parlin en una altra llengua de les moltes que es parlen de Catalunya, hagin arribat fa 6 mesos o tinguin els 7 o 8 cognoms dels avis catalans, és igual, els diem que tots i cadascun d'ells, el seu esforç fiscal no va tot destinat a millorar el seu estat del benestar. I que amb els diners nostres sí que es millora l'estat del benestar d'altres comunitats autònomes. I per tant els hem de dir clarament, o canviem això, o ens ajudem tots a canviar això. No és un tema d'un partit polític, ni d'un govern, ni del Parlament, sinó que és del país, d'aquella persona que ara ens està mirant, que potser pensa molt diferent del que penso jo, i o ens ajudem a canviar això, o ens resignem a que tots aquests milers de milions d'euros que ja els tenim, que no els hem d'anar a buscar, no els puguem posar a treballar en favor de les polítiques socials d'aquest país. És això el que volem fer, i jo crec que no hi ha una manera més gràfica de dir-ho, el per què volem un país nou. El senyor Albano Dante Fachin, és veritat, hi ha una Catalunya que és desigual i injusta, i estic d'acord. Crec que estem reduint les desigualtats, crec, no suficientment. I és veritat que tenim un problema perquè els creixements econòmics macro que tenim, que hi són i que són sostinguts, no es transfereixen prou a corregir les desigualtats. És veritat. I per tant aquí tenim un repte que no té res a veure amb el TTIP ni amb el paper que tingui un grup polític al Congrés, al Parlament Europeu. Junts pel Sí no té eurodiputats com a tal i Junts pel Sí és fidel al seu programa de govern amb el qual es va presentar a les eleccions. No té res a veure amb tot això. Té a veure amb el reconeixement d'una realitat que no ens agrada de Catalunya i a la que hem decidit posar tot el que tenim a l'abast per corregir-ho. Tot. Quan dic tot, vull dir tot. El risc polític i el risc personal. Perquè podríem resignar-nos i fer la cançó aquesta d'un punt de cinisme polític, de dir intentarem, ara negociarem, hi haurà un acord i després ja sabem que això no porta enlloc. I com que ja ho sabem perquè n'hem estat protagonistes, ja li admeto, fins i tot el partit, diguem-ne, del qual jo vaig militar molts anys, va ser protagonista d'aquesta cultura. Ho va fer-ho amb molta bona convicció. Algun resultat, però molt petit en relació al que desitjàvem com a Catalunya. Per tant, des d'aquest punt de vista, tota l'autocrítica. I per tant, també tota l'autoritat moral per dir que ja sabem de què va això. Si hi ha algú que sap de què va, som nosaltres. Si hi ha algú que sap que
l'estat espanyol és especialista en incompliment d'acords, som nosaltres. Si hi ha algú que sap que aquest camí no té recorregut, som nosaltres. I per tant, som els que avui tenim més autoritat moral per dir que hem d'assajar un altre camí. I això és el que jo li voldria primer suggerir i traslladar. Sé que vostès faran propostes de resolució amb la qual segurament podem estar d'acord sobre quina pot ser la via per definir el futur polític de Catalunya, perquè crec que estem d'acord que les eines d'aquest estat, que són pròpies d'un estat, les hem de poder tenir per poder fer aquestes polítiques. Després discutirem si la política ha de ser més en aquest sentit o més en un altre. Però crec que volem tenir l'oportunitat per fer-ho. Jo li agraeixo que puguem avançar en aquesta línia i demostrar que, malgrat les diferències que en tenim, i algunes són grans, i no cal tampoc ara que les exagerem, però que hi són, que malgrat aquestes diferències ens esforcem nosaltres, sí, a buscar encara que siguin petits fils d'acord sobre el qual puguem fer avançar el país. Crec que val la pena. Crec que val la pena i que, per la meva banda, ja els vaig dir en el discurs d'investidura, sí, també el discurs d'investidura, però el discurs de la qüestió de confiança, que aniríem per aquí. Vostè diu, però, tanmateix, hi ha coses que no poden esperar. És veritat. Hi ha coses que no poden esperar. Per tant, no ens diguin que esperem un dia que hi haurà una conjunció astral política a Espanya en què farà possible allò que avui cada vegada està més difícil per decidir canviar les coses de la política, que són les que ens permetrien canviar les coses del dia a dia dels catalans. Si no podem esperar moltes coses, que estic d'acord, no ens diguin ara que esperem, que posem al congelador o la demanda de fer un referèndum per la independència fins que hi hagi la conjunció astral a Espanya que ens ho permeti fer possible. Vostè em diu que jo he obviat parlar d'independència. No és veritat. Jo no he pronunciat la paraula independència. Crec que vaig ser molt clar, molt explícit, ara fa una setmana. No crec, honestament, amb tota la modèstia, que se'm pugui acusar d'ambigüitat. Crec. Ni en el propòsit, ni en el calendari, ni en la metodologia. Per tant, entendrà que avui, si jo ja ho he deixat clar, si crec que, a més, ningú no té dubtes, que avui no n'hi fes més èmfasi. Vostè ho ha trobat a faltar, bé, ho celebro, però avui el que jo tenia interès era parlar, sí, de la independència, però d'una altra manera. Perquè tot el que hem parlat té a veure amb la independència, tot. Si aquest país vol millorar la seva atenció de salut, l'atenció educativa, les infraestructures, la competitivitat de les empreses, o té les eines pròpies d'un estat que molts d'aquests estats als quals ens volem assemblar tenen, o ho tindrem molt difícil d'acordar. Sobre la fiscalitat, i també representants de la CUP han anat per aquí, en parlaré en el seu torn, però hi ha un principi en el qual estem d'acord, però és que ja s'aplica, que és que qui més té, més paga. De fet, fixi's, aquest és el model de les beques universitàries. Aquest és exactament el model de les beques universitàries, cosa que no passa en altres comunitats autònomes. En aquest cas, qui més té, més paga, i qui menys té, menys paga. Per cert, comparativament amb altres comunitats autònomes. Aquest és un model, esclar, és que ja l'estem fent. Ara deixi'm dir-li, sap quina és la gran fortuna, senyors de la CUP? Sap quina és la gran fortuna que hi ha a Catalunya? Es diu Estat espanyol. Aquesta és la gran fortuna que tenim. I és aquesta la gran fortuna que hem de gravar. I és aquesta la gran fortuna que li hem de dir, escolta, aquests diners que són recursos de l'esforç fiscal, que és molt alt, dels catalans, aquests són els que necessitem per tirar endavant el país. I per tant, des d'aquest punt de vista, si el que es tracta és de gravar aquesta gran fortuna, aquí, per descomptat que ens hi trobaran i estarem d'acord. I finalment, senyor, en tot cas després estaríem atent a la seva rèplica, el senyor Albiol, vostè ha començat amb una cosa que m'ha deixat bastant al·lucinat. Vostè no sé quines fonts d'informació té. Ja vaig veure el dia del debat d'investidura que no eren gaire fiables, però em pensava que això ja ho havia fet revisar, perquè el portaven a l'error. Però dir-li que jo tinc els dilluns una reunió amb el president Mas a Palau de la Generalitat? Escolta, i això d'on t'ho treu? O a casa dels canonges, és igual, a casa dels canonges, és igual. O a casa meva, és igual. O això d'on t'ho treu? Però això d'on surt, això? Perquè, esclar, és tan senzill com preguntar-ho. Si això surt del CNI em preocupa. Bueno, em preocupa no, m'alegra, perquè vol dir que la informació que manegen és molt defectuosa. Però és que m'ha fet gràcia, què vol que li digui? Perquè no només és que és rotundament fals, és que a mi no em cal. Jo al president Mas hi parlo quan em ve de gust, sovint, allà on te sigui. I a més, el president Mas, com vostè sap, com a expresident, té un despatx formal al Passeig de Gràcia, al Palau Robert. Per què creu que ens hauríem d'estar amagant
jo al president Mas hi tinc no només un efecte polític i una admiració política, sinó un efecte personal. Però dir que els dilluns ens reunim, ja m'explicarà d'on t'ho ha tret, perquè francament qui li hagi vengut aquesta moto o li vol molt de mal o està molt mal informat i per tant com a font d'informació li recomano que les properes informacions que li vinguin d'aquesta font les posi com a mínim en quarantena. No fos cas que tingués encara una patinada pitjor que aquesta. Vostè ha agafat el tros gruixut avui i ha dit coses gruixudetes, no? Hem perdut el sentit de la realitat i de la prudència. Ens ho diu vostè, no? El partit del Fernández Díaz, el partit del Margallo, el partit del jardinet del senyor Wert, el partit de l'ambaixada de Rabat, que costa més que tot el pressupost de les delegacions exteriors de Catalunya. Ens ho diu vostè, això de perdre el sentit de la realitat i la de prudència? Molt bé. Vaja, no sé, segur, estic content de pertànyer a visions de la realitat i de la prudència diferents a les seves. Perquè si la visió de la realitat i la prudència és la que vostè descriu aquí, que crec, honestament, vistos els resultats electorals d'aquest país, no és la que comparteix la majoria de la població, crec que nosaltres anem pel bon camí i vostè segurament no hi va tant. El seu concepte del Parlament, quan ha parlat de fer un show, ha denigrat la qüestió de confiança, descriu perfectament quina és la seva visió de la democràcia. A vostès els molesten els parlaments. Els molesten quan aproven coses. Els molesten quan fan ús d'un mecanisme perfectament democràtic, exemplarment democràtic, que és quan un president que perd la majoria dona la cara en el Parlament i pregunta al Parlament si hi ha la majoria o no per continuar governant. I s'arrisca, si cal, a convocar eleccions. Aquest és el capteniment de la nostra visió de la democràcia. I a vostès els molesta que s'aprovin coses. Els molesta tant que fins i tot el govern en refuncions espanyol no ha comparegut cap vegada al Congrés espanyol per donar explicacions. És clar que els molesta, jo ja ho entenc, i que per vostè això que per qualsevol demòcrata que estigui, diguem-ne, avesat a la democràcia, és normal, per vostè li molesti solemnement. Doncs miri, el país que anem a fer es basarà molt més en la democràcia del que és el model espanyol, molt més. I la rendició de comptes i la transparència i el fet que el Parlament mana passaran com a prioritat del sistema i l'arquitectura de política de la Catalunya del futur, molt més del que no podem fer ara. Per tant, s'hi vagin acostumant, perquè això és el que ve. Ja ho sé que vostès es bunkeritzen i a Madrid intenten, via directa o via indirecta, fer alguna mena de coses similars al que algú ha dit cop d'estats en determinats partits per aconseguir els efectes sense haver de passar pel Parlament. Però vostè crec que això ho ha exagerat molt, ha arribat a dir fins i tot que hem deixat sol el govern d'Espanya que ens està volent ajudar, pobret. Ostres, em fa pena i tot. Pobre govern d'Espanya. No sé, jo quan vaig anar a veure el president Rajoy i li vaig presentar aquells 40 i escaig punts, després del president Mas, 46, si no recordo malament, més un de més, 46 i un, després dels 23 punts que li va presentar el president Mas, cregui'm, cap. Això és ajudar a Catalunya? Realment això és ajudar a Catalunya? Vostè creu que la gent, diguem-ne, és curta? Vostè creu que la gent que està veient un president de la Generalitat que presenta 23 punts que no fins i tot estan, diguem-ne, basats en el projecte polític de la majoria, sinó que tenen el suport, fins i tot, dels lobbies empresarials, alguns estan més propers a vostès que a nosaltres, i que diuen, escolti'm, aquests punts s'haurien de complir, i que quan hi vaig jo els amplio a 46, i que tots són d'una sensatesa perquè en part pertanyen a promeses o a acords o a lleis que no s'apliquen i que no se'n compleix cap. I vostè té la barra de venir aquí a dir que Espanya està intentant ajudar els catalans, però qui s'ha cregut que som? Que som uns nens de P3? Que no sabem llegir les coses com són? Vostè com qualificaria que 46 punts, alguns d'ells d'obligat compliment perquè són lleis espanyoles aprovades, no se n'hagi atès cap? Ho qualificaria d'ajudar? Doncs miri, com deia el senyor Turull, millor que no ens estimin gaire, perquè si aquesta és la seva noció d'estimar-nos o d'ajudar-nos, ja sabem quin és el futur que ens espera, negre. Per tant, no exageri. Ja sé que li fan fer un paper que ara, quan hi hagi govern, tot s'arreglarà, un govern que segur que hi haurà el senyor Mariano Rajoy, que fins i tot podran arribar a fer quadrar el PSOE, que Ciutadans tornarà a pactar amb vostès, tot això. I li han fet dir, o li deuen haver fet dir, que el govern d'Espanya vol ajudar els catalans. Miri, ajudar es demostra amb l'ajuda. I vostè és incapaç de posar una sola ajuda
genuïna del govern espanyol que no sigui la de deixar-nos els nostres propis diners, això no val, això no compta com a ajuda, no l'admetem com a ajuda. Diguin una sola ajuda que hagi posat el govern d'Espanya en els catalans. Me conformaria que fos els compliments d'allò acordat, d'allò anunciat i d'allò aprovat. Fixi's, ja no li demano gaire cosa més. Per exemple, li dono una idea, el corredor mediterrani. Per exemple, la disposició addicional de l'Estatut. Per exemple, la casella de la IRPF i les ONGs. Per exemple, les beques, la gestió de les beques. Tot això. Dono exemples que no han de canviar res, no han de tocar ni una coma de la Constitució, No han de canviar cap llei, Han de fer una cosa que vostès reclamen als altres, que és complir les lleis. Em pot posar algun d'aquests exemples perquè pugui acreditar una mica més enllà de la propaganda que el govern d'Espanya està ajudant els catalans, perquè sap vostè que això no és cert de cap manera. Del deute ja n'he parlat, del finançament també. Vostè parlava de que, en fi, que ha fet un reguitzell de retrets, que si no sé què, i no passa res, anava dient, i no passa res. Doncs miri, sí que passa, sí que passa. Passa que aquí tenim govern, vostès no. Passa que aquí tenim projecte, vostès no. Passa que aquí ens recuperem millor que l'estat espanyol, com he dit amb les dades de l'atur, i vostès no. Passa tot això. S'imagina el que podríem fer de disposar de les eines d'un estat que no ens anés com a mínim a la contra? En tots aquests àmbits, doncs segur que aniríem molt millor i que la gent que ho passa malament en aquest país li estaria agraïda. Hi ha una cosa que no li admeto, dues coses. Vostè ha parlat de l'independentisme com una forma de vagància. Ho he entès malament, disculpi, doncs. Si vostè ha dit, si no ha dit vagància, ha parlat de vagància, jo he entès vagància, no sé, si no ha dit vagància, o en tot cas ens ha acusat de ser vagos, vaja, d'alguna manera. Bueno, hòstia, perdoni. Disculpi, no, demano excuses perquè no era el meu... Però és que m'ha sortit del cor, perquè sap què se m'ha aparegut quan ha parlat de vagància? El senyor Mariano Rajoy. Se m'ha aparegut de cop i he dit, ostres, he vist l'imatge del senyor Mariano Rajoy en aquell moment i m'ha sobtat tant que se m'ha escapat una paraula que no s'havia d'haver escapat i per la qual demano, honestament, sense ironia, demano perdó. No, honestament no ho volia dir i ja està. Però hi ha una cosa que sí que és més feridora. Miri, jo ja li admeto que vostè ens associa a gent que no treballa, però vostè ha parlat d'autisme polític. No faci servir, sisplau, situacions, diguéssim, de persones que ho passen malament per desqualificar l'adversari. No ho faci servir. Perquè, esclar, quan vostè utilitza aquestes paraules que hauria de ser conscient del mal que fan a les famílies que tenen un familiar, o fins i tot sense ser familiar, companys de classe que tenen a classe una persona autista, o gent que està dedicant-se a empreses del tercer sector i entitats del tercer sector que estan ajudant a una de les, diguem-ne, situacions més difícils que hi ha per una família, quan sent d'algun representant polític banalitzar i utilitzar això com un insult, no aixequem la categoria del país. Per tant, no li admeto, sé que vostè no ho ha fet amb mala intenció, ho sé, però justament per això hem d'intentar ser curosos quan diem les coses i que això no haurem d'erradicar aquest tipus d'expressions del vocabulari de la política i dels retrets. I finalment, vostè demana acord, demana que fem una proposta de reforma de la Constitució. Primer ens demana una cosa que no portem al programa electoral. Ja té valor, això, Vaja, miri, ja em va bé, perquè així jo li demanaré a vostè coses que vostè no porta al programa electoral i no em podrà dir que és incoherent. Vostè ens demana una cosa que no portem al programa electoral, que és reformar la Constitució. Ens demana fins i tot que fem una proposta. Sap què passa? És que ja la vam fer. I sap què van fer vostès quan vam fer la proposta? Es van dedicar a recollir firmes en contra d'aquesta proposta. És més, fins i tot en contra de Catalunya, explícitament, perquè hi ha documents, echa una firmita aquí contra Catalunya. I això no m'ho invento, i això està perfectament documentat. Vam fer una proposta que ens va costar molt, per cert, internament, crec fins i tot que va haver una crisi de govern per aquesta qüestió, que vam haver de lluitar molt perquè els ciutadans de Catalunya poguessin estar-hi d'acord, que vam haver de lluitar molt al Congrés dels Diputats per acceptar fins i tot el ribot del senyor Alfonso Guerra, que era una humiliació,
i que malgrat això ho vam posar a referèndum i es va guanyar, i sap què va passar després de tot això? Que les seves firmes van valer més que els nostres vots. I això és el que nosaltres no estem disposats a tornar a fer. No hi passarem per aquí. No hi passarem. Això sí que és la sínia, senyor Albiol. I per tant, finalment, vostè ens parlava d'estat de dret. Estat de dret quin? El de l'Operació Catalunya? El dels fiscals que afinen el so del govern? El que persegueix gent per les seves idees? El que porta davant dels tribunals el president, la vicepresidenta i dos consellers per haver posat les urnes? És això l'estat de dret que vostè ens presenta? Doncs li diem que no. Aquest estat de dret no només no ens interessa, sinó que el volem superar amb nota. Senyors de la CUP, he passat del senyor Albiol als senyors de la CUP. Bé, podem fer una pausa. Senyor Albert Botran, jo li agraeixo la seva reivindicació d'un dret democràtic fonamental, el dret a decidir, el dret a l'autodeterminació, el dret que va ser ratificat per les urnes i que, per tant, que ens avala d'una manera inequívoca perquè aquest Parlament culmini el procés cap a la independència. Ho vaig dir amb rotunditat, ho torno a repetir, és la nostra feina, és el nostre mandat i d'aquí no ens desviarem. No només perquè hi ha una convicció, sinó, com vostè molt bé ha dit, perquè hi ha un mandat. I celebro que vostè hagi parlat també de les excepcionalitats, perquè les excepcionalitats van presidir també la meva intervenció de fa una setmana, que ens porten a buscar una solució excepcional als problemes d'un país que ja no pot esperar més, perquè vol dir que hauria de fer esperar a la gent que ho passa pitjor. En aquest sentit, senyor Botran, senyor Salellas, moltes de les coses que vostès han dit jo hi estic d'acord, d'altres no, però sí que estic d'acord amb una de bàsica que potser la corregiria una mica. Vostè, senyor Salellas, deia que hem impugnat el règim del 78, si no recordo malament. És més, jo diria que se l'han impugnat ells mateixos, perquè se'ls ha quedat als dits, se'ls ha quedat a les mans. De fet, avui mateix, si no ho recordo malament, el CIS ha fet pública a la seva darrera edició i situa ja com a preocupació dels ciutadans espanyols la manca de govern. Sap què vol dir això? Que el règim del 78 s'ha acabat, fa temps. Però s'ha acabat sol. S'ha anat passant a millor vida per culpa de la inacció, per culpa de les contradiccions, per culpa de la corrupció, per culpa també de la incapacitat de donar respostes polítiques a problemes polítics i per culpa d'haver-se desconnectat, ells sí, de la ciutadania. Esclar, ja he dit abans en resposta a un altre grup parlamentari, estem en contra de que els qui més tenen paguin més? No hem estat mai en contra, de fet ho apliquem. Ara, insisteixo, la gran fortuna que hi ha en aquest país es diu estat espanyol i no tenim, per desgràcia, una pressió fiscal baixa, perquè si la tinguéssim baixa voldria que podríem recórrer molt, però no ho tenim això, perquè hem arribat a tocar os i perquè sabem que per més que fem equilibris, al final no arribem al cap del carrer, perquè topem amb la mateixa realitat. Aquests 11.500 milions d'euros que jo li he descrit, cregui'm, no s'aconsegueixen tocant mig punt, un punt, no sé quina franja de l'IRPF autonòmic. No, i ho sabem. No ens enganyem, el problema és tan gros que cal que hi hagi propostes de la mateixa envergadura. Discutim el concepte? No el discutim el concepte, esclar que no, és que no només l'hem discutit, és que l'hem posat en pràctica. És que aquest país, esclar que té raó vostè quan diu que el 70 o 80% de la gent està d'acord que paguin els que més tenen, només faltaria, perquè vol dir que hem fet bé les coses, que hem educat bé la gent, vol dir que un país que pensa això és un país decent, esclar que sí, és un país que no empara la corrupció, que no diu, home, han enganxat aquell, que burro perquè l'han enganxat, o jo si estigués al seu lloc faria el mateix. No, és un país que diu que hem de fer un país net, hem de fer un país que hi hagi un esforç fiscal ben repercutit i que aquells que més paguen, més tenen, més paguin. Estem d'acord amb aquest principi, però també estem d'acord si hi ha marge o no n'hi ha. I també estem d'acord que el problema no el tenim aquí. El problema principal d'aquest país es diu espoli fiscal. Amb tota la rotunditat ho dic. I ho dic així perquè crec que és aquí on hem de destinar els esforços dels propers mesos. Si volem construir una república, si volem construir un estat independent, hem de tenir clar no com gestionarem les engrunes d'un tram autonòmic, d'un impost que ja no dona més de sí. No, no.
com gestionem els recursos que fan el conjunt dels catalans i catalanes. En dues mirades, la mirada cap endins, com la redistribuïm millor, i la mirada cap enfora, perquè vostès també estan d'acord, i vostès sempre n'han parlat, i nosaltres també, i més gent en aquesta cambra, que no ens desentenem del món, no ens desentenem d'Espanya, no ens desentenem del món i de la gent que ho passa pitjor. Estem disposats a ser solidaris, estem disposats a contribuir al desenvolupament d'aquelles regions, les més properes i també d'altres parts del món que necessiten l'ajuda dels països més pròspers com ho pot ser Catalunya. És clar que estem d'acord, però hem de fer-ho un cop tinguem les eines i tinguem els recursos per fer-ho possible. La resta, amb tota honestedat, crec que dona tan poc marge que no ens hi hauríem d'entretenir massa temps. Finalment, senyor Turull, no penso pas contradir, simplement agrair-li les seves paraules, crec que és de cortesia, d'educació, i a més ho faig amb molt de gust, perquè ha dit totes les coses que he dit i estic d'acord, i a més crec que ajuden a completar el relat que govern i grup parlamentari, perquè aquest és un govern que es recolza en un grup parlamentari molt nombrós en aquest Parlament, sí, per si sol no té majoria absoluta, però és un grup que més que duplica els diputats del segon grup, per tant, mereix també una consideració, que és un grup de gestió interna admirable, que el govern en té sort, i jo en tinc sort, que a més sap fer allò que jo reclamo a l'estat espanyol, que és la gestió de la complexitat, i que dona suport a un govern des del compromís, el convenciment de la transcendència i l'excepcionalitat que tenim al davant i d'una manera molt, no només lleial, sinó solidària. El que vostè diu ens anima a continuar, ens anima a estendre la mà a tots els grups que puguin superar la vergonya de coincidir amb gent amb qui no anirien potser a fer altres coses. Crec que ho hem d'intentar. Aquest ha estat sempre l'esperit amb què jo he vist sempre Junts pel Sí, i crec que neix Junts pel Sí, neix així, fa política així i invita a la resta de la gent a fer política d'aquesta manera. Senyores i senyors, moltes gràcies. Moltes gràcies, president.